Benvinguts a Freaky Online, càpsula número 38. I, com podeu veure pel decorat que tinc al darrere, anem amb el volum 3 de La espada salvaje de Conan, que porta pel títol Nacerá una bruja i otros relatos, editat per Panini. En aquestes edicions estan recopilant la revista Savage Sword of Conan, L'espada salvaje de Conan, que va ser una revista que tenia la intenció d'agafar un públic més adult, saltant-se el còmic Code i en blanc i negre, i basada, bàsicament, en l'heroi cimeri Conan, el bàrbar. L'edició realment és esplèndida. Tenim, com sempre, un pròleg del mateix Roy Thomas, el guionista, que ens explica anècdotes de tots aquests números, de com va aconseguir els dibuixants, com van canviar les caràtules, que si una se la tenia en propietat i se la va tenir que vendre perquè va passar un mal moment amb la seva família econòmic i ara li sap molt de greu. Totes aquestes anècdotes les trobem aquí molt divertides i molt ben explicades per Roy Thomas, que ens fan entrar en aquestes històries. Bé, recopila diverses històries amb Buscema, bàsicament, que és el dibuixant principal, i amb aquests entintadors filipins que vam comentar, com Tomé Zúñiga, etc. Però ens centrarem en una història concreta per diverses raons, perquè és la primera que fa aquest autor en aquesta revista, i és un autor que trobo que és molt interessant com a dibuixant. El guió segueix sent de Roy Thomas i l'autor és Alex Niño. Alex Niño té un estil realment molt peculiar i una manera de narrar molt interessant. De què va aquesta història, que es diu People of the Dark, que seria el pueblo de la oscuridad? Aquesta història és una història que agafen de Howard, perquè trobem aquí històries que són relats de Howard, de Conan, adaptats a còmic i alguns inventats pel propi Roy Thomas. En aquest cas agafa un relat de Howard però que no és de Conan. Hi ha un personatge que es diu Conan però no és el cimeri, és un personatge que li posa el nom de Conan, és un bàrbar també, etc. Però aquí el colen com si fos el Conan que tots coneixem. Però és una història més Lovecraftiana. Sabem que Howard era deixeble de Lovecraft, era de l'escola de Lovecraft, i tots aquests tenien tot aquest món primigeni, de Cthulhu, etc. I aquí és una història que ens juga més amb això i amb aquests viatges en els temps que li agradaven tant a Lovecraft. En aquest cas va de la història d'un personatge avui en dia, o sigui, en l'actualitat del moment, que té un problema greu de gelos, perquè hi ha una noia que li agrada amb ell i amb una altra. I la noia, no sap molt bé tampoc qui li agrada, i el tio, així, a lo bravo, decideix, vaig a matar el tio. Vaig a matar-ne un i així la noia ja es decidirà. I amb aquesta idea, ell s'endinsa cap al bosc, cap a unes coves antigues, unes coves molt antigues, que deien que hi havia hagut unes civilitzacions estranyes vivint allà, on sap que el seu amic, el seu contrincant en aquest cas, ha anat a fer una excursió i matar-lo allà. Pel camí es fot de cap, perquè hi ha unes construccions que són com unes pedres petitetes, es fot de cap i es desmaia. I es desperta com a Conan. I aleshores diu, ostres, té records de qui era, però al mateix temps és Conan. Aquest Conan, que acaba d'acabar una gran batalla, d'un saqueig que van fer, es desperta al voltant de morts, etc. I veu una noia que fuig, una noia que ja se l'havia vist i que li agradava, perquè Conan és bàrbar, no? És un tio d'aquests que va recte, si algú que li agrada, ho agafa. Bàsicament el que li agraden són noies, una cervesa o alguna de menjar. Vull dir, no dona per molt el xaval, no li fotis més, que ell és un tio que va així ferm, cap endavant, tot-li. I veu una noia que li havia agradat abans i el tio va cap allà, diu, vaig, que m'ha agradat aquesta. La noia corre, pobra, evidentment, i aleshores se li interposa la parella o l'amant de la nòvia. A partir d'aquí es comencen a perseguir fins que quan ell ja s'ajunta amb ells, perquè es fiquen a dins d'una cova estranya i pretèrita, que en allà acaba malament per la parella. Aleshores, de cop torna en el present, perquè es desmaia, i en allà el que fa és redimir-se amb el que havia fet malament en el passat. Bé, tota aquesta història molt Lovecraftiana està realment molt ben dibuixada. Mireu aquesta doble pàgina quan es dona compte que és Conan i recorda la batalla amb què ha estat. Realment, Alex Niño és un autor
molt a reivindicar. Ell ara fa temps que ara té 80 anys, però segueix treballant amb coses de Disney, amb temes d'art i d'idees per Disney, i és un narrador molt, molt, molt potent. Veieu les construccions narratives. Molt bé aquest tercer volum, molt bé tota aquesta saga que està reeditant Panini, i fixeu-vos en aquesta història perquè és una meravella. Salut i seguim llegint còmics.